Què estàs fent? En fi. T'he fet cafè. No sé, per si vols. I què tal el dia? Bé. Sí? Sí. És que ja no puc més, eh? És que no me fas ni cas. O sea, me tens així davant i estàs en el puto mòbil tot el dia. De què vas? És que me donen unes ganes d'anar-me'n, te ho jure. No t'entenc. Estàs ahí? Jo és que mira, és que passe. Olímpicament passe. M'has de fer cas?